Hola a tots, estimats valencians. Tenim un missatge per a tots, per a menuts i per a grans. Som un grup de professors i de mestres, amants de l'educació, les matemàtiques i les lletres. Sabem que a casa estàs jugant i amb la teua família molt de temps passant. També que has fet molts experiments i investigant has viscut grans moments. Quantes coses divertides hauràs fet? Per avorrir-te no hauràs tingut ni un minutet. Estem així per dir-te que estem plens de vida. Que d'això traguem la part positiva. Aprendre d'una forma diferent i lúdica, fent ciència, lletres, nombres i també música. Gestionem el nostre propi horari i veuràs que ràpid llevem dies al calendari. Ajuntarem la família per aprendre, d'això no es lliurarà cap membre. Adopta un mestre, un de nosaltres, i si no és bons, adopta qualsevol altre. Per mitjà de les nostres xarxes socials podràs ficar a prova la teua creativitat. Per això vos volem fer una proposta que entre tots veuràs com res ens costa. Farem jocs i moltes activitats. Trobaràs recursos per a vendre'n als mercats. Sols ens queda dir-te com ho faràs, però de segur que ja ho imaginaràs. Busca'ns amb el text d'ací baix i compartix-ho amb els teus companys. No volem que passe cap dia sense arrencar-vos un somriure. Ajudant-nos serà molt més fàcil viure. T'uneixes al moviment? De segur que juntes i junts prompte ho aconseguirem.